Exili és un país que es marceix més enllà de l'horitzó. Exili és passejar per carrers entapissats de fulles mortes. Exili és mirar estacions de vies rovellades per on passen locomotores de començaments de segle. Exili és descansar al costat d'un rellotge de paret. Exili és totes les caixes buides. Exili és una mina fosca d'on no s'extreu res. Exili és viure a l'escala. Exili és ficar-se al llit sense acomiadar-se. Exili és entrar en cinemes barats sense pagar. Exili és endinsar-se en boscos sense llops i en boscos amb llops. Exili és paper en què ens escrivim. Exili és on i quan. Exili és com un ratpenat en una ferida. Exili és beure en bars del port. Exili és navegar en vaixells de boira. Exili és dilluns, dimarts i diumenge. Exili és una nit d'incendi. Exili és un barri sense llum. Exili és dormir en un llit de llot. Exili és ofegar-se en els ulls negres d'una dona cega. Exili és parlar sense els propis llavis. Exili és que el vent no deixa pedra sobre pedra. Exili és deixar-se créixer la barba per semblar savi. Exili és un hotel que s'incendia a mitjanit. Exili és treure els colors de les banderes. Exili és com buidar-ho tot. Exili és refugiar-se en el futur i en els altres temps dels verbs. Exili és la realitat que determina la consciència. Exili és fugir d'històries per a la història. Exili és trucar des de l'altra banda d'una porta tancada. Exili és una paraula que sona absurda com si s'hagués repetit massa. Exili és morir d'un accident de bicicleta. Exili és una matinada amb què em jugo literalment la vida. Exili és la quadratura de la hipotenusa. Exili és resistir, si la paraula existeix o resisteix. Exili és un enfilall de cors i de testicles. Exili és fumall i sutge de nits i de dies. Exili és un concert sense instruments que s'aprofita per escoltar la neu com cau. Exili és plantar ombres. Exili és la vida és així. Exili és beure un cafè cendrós amb molt de marro. Exili és amagar-se en un armari amb por que l'obri algú i amb por que no l'obri ningú.